Estoy leyendo mi frase en catalán que voy a decir. Aprovecha, te dejo que te lo prepares ahí. Marca dins del baròmetre que s'ha fet a nivell estatal de la soledat no desitjada, que es va presentar a Madrid el passat mes de juny, i ara s'està fent una presentació amb dades de cadascun dels territoris per tenir el coneixement i la realitat de cadascun dels espais del nostre país. L'objectiu d'aquest estudi és conèixer i identificar la prevalença de la soledat no desitjada aquí a Catalunya, indagar quines són les possibles causes i correlacions que té i sobretot també conèixer l'opinió de la població sobre aquest fenomen, que és molt important. Absolutament extens a tota la societat, i això és comú amb totes les comunitats autònomes a nivell nacional. És un problema rellevant. Dos, tots som vulnerables, és a dir, ara fa un moment parlàvem que és un problema absolutament transversal. Es calcula que aproximadament la meitat de la població, la meitat de tots nosaltres, en algun moment patirem d'aquesta solitud no desitjada. O hem patit, o patim, o patirem en el futur d'aquesta sensació, aquesta percepció de solitud no desitjada. No podem parlar de política social sense habitatge avui, sabeu, perquè tots ho viviu molt properament, segur, a les vostres famílies també, directament. La salut mental és un altre tema molt important, molt transversal. La dependència, per suposat, segueix sent el gran repte, però entra un nou element des de fa uns anys que li diem la soledat o la solitud, com puguem dir-li, no desitjada. I aquest és un tema que, combinat amb qualsevol dels altres, és molt destructiu, negatiu. És a dir, expliquem sempre, jo m'agrada ficar aquest exemple perquè penso que tots l'hem viscut molt, no? Tots nosaltres hem passat a la nostra vida, tots els que estem en aquesta sala, sense excepció, els mitjans també, tots els que estem aquí a la nostra vida hem passat algun moment dolent. Tots. Pot ser una malaltia, pot ser un problema laboral, pot ser un problema familiar, pot ser un mal... Tots els que estem aquí, sens dubte. La diferència està en qui ho hem passat aquest moment. L'hem passat sols? A vegades és millor sol que mal acompanyat, si és veritat. O hem passat amb persones alguna vegada que eren família, o era un amic o una amiga, o algun... Des del municipalisme a concretar accions específiques per treballar en el tema. Per poder fer polítiques cal basar-nos en les evidències, la científica, les dades, en poder conèixer exactament què és el que està passant al terreny, no? I l'Observatori Estatal de la Soledat no desitjada ha fet, gràcies a la Fundació ONCE i a la Fundació AXA, aquest estudi, aquest baròmetre, que no avançaré algunes dades, només una, però ho faré durant el discurs, que jo crec que són molt rellevants també per programar quina ha de ser la política pública que s'ha de fer al voltant de la soledat no desitjada. Sembla mentida que, a més, en el moment en què tothom corre a fer amics al Facebook, a l'Instagram, al Twitter, a les xarxes socials, quan tothom es suposa que està més connectat que mai, quan som capaços d'obrir l'ordinador i tenir una aplicació per parlar amb una persona que està a l'altra punta del continent, que fins i tot podem jugar a les videoconsoles de manera cooperativa, que el sistema, que la tecnologia, el que vol d'alguna manera és posar-nos a tots en contacte, la soledat no desitjada sigui un dels problemes que va a l'alça.